Bueno, l'objecte de la roda de premsa és proposar des del bloc una iniciativa per a millorar substancialment la finançació de la nostra autonomia. La nostra autonomia està infradotada per els recursos propis o per la inversió de l'Estat i nosaltres entenem que en esta nova etapa després de les eleccions generals seria bo buscar una posició de consens, de conjunt, una posició institucional de Corts Valencianes per aconseguir superar un dèficit crònic que tenim els valencians. Si no aconseguim una millora substancial de les condicions financeres de la nostra autonomia, això ho pagarà el benestar del poble valencià, el benestar pel que fa a hospitals, a educació, a serveis socials, etc., i ho pagarà la nostra economia, la competitivitat de les nostres empreses, del nostre teixit productiu. I dit això, i abans de fer la proposta, us hem resumit algunes de les propostes o algunes de les informacions que són objectives i per tant les donem. Primera, segons tots els informes, ahir senyalem el balanç econòmic regional, en el 2005 el dèficit dels valencians amb el govern central era de 3.669 milions d'euros. La distribució territorial, és a dir, la inversió pública de l'Estat via pressupostos generals de l'Estat, ha estat com a mitjana del 5,1%, quan nosaltres som el 10% de la població del conjunt d'Espanya. I una dada molt preocupant, que us l'hem recollit ahir, és que la renda real de les famílies valencianes, és a dir, mesurada pel poder de compra, és la última després de la d'Andalusia i la de Múrcia, 89%. Això és molt preocupant. És a dir, que tot i tenir un nivell de renda molt baixet, els valencians contribuïm com els primers, i teniu les gràfiques, als pressupostos generals de l'Estat. Tot això en què es tradueix? Es tradueix en una pèrdua de qualitat de vida, en una pèrdua ambiental i en una pèrdua de competitivitat de les nostres xicotetes i mitjanes empreses. La valoració dels experts és clara. Davant d'això, nosaltres entenem que el Partit Popular no ha anat en la direcció que tocava. Si recordeu, el Partit Popular en aquesta última època ha engegat 3 iniciatives que des del nostre punt de vista no deixa de ser garbellar aigua, no van a la línia que toca. Primera, no van contemplar en l'Estatut d'Autonomia Valencià una clàusula per a garantir la inversió de l'Estat, no ho van fer. Després ho intentaren fer i no ho aconseguiren en un document firmat per Esteban González Pons. Anna, no patisques que després si vols tu. Després han dut endavant una proposició de llei de reforma de la LOFCA, que això tampoc arribarà a ninguna solució, i l'última actuació de l'anterior portaveu del grup popular, Esteban González Pons, va ser la proposició de llei que es va aprovar però tampoc tindrà efectes pràctics notables. Davant d'això, des del bloc, el que diguem al Partit Popular és que deixa d'utilitzar les Corts Valencianes com un element en la seva estratègia electoral al servei de Rajoy i utilitza les Corts Valencianes per a propiciar una posició institucional que vagi encaminada a aconseguir una reivindicació justa dels nostres interessos com a valencians. I damunt la taula està la nostra proposta de constituir al si de les Corts Valencianes una comissió que estudi un sistema de finançació just per al poble valencià. I aquesta és la proposta. És a dir, demanar-li al Partit Popular que superi els anys i les posicions de crispació, de lío, de no arreglar els problemes que té el poble valencià. Tenim un nivell de renda baixet, un PIB regional baixíssim, inferior a la mitjana d'Espanya, no tenim clàusula que assegura la nostra inversió dels pressupostos generals de l'Estat i per tant el que li diguem és que tenint en compte les necessitats del poble valencià constituïm la comissió i aconseguim una posició conjunta institucional de les Corts Valencianes per a superar una greu marginació econòmica que patim els valencians des de fa més de 25 anys, que se deixen ja del lío de la crispació i aconseguim una posició que ens permetisca superar aquesta greu situació econòmica i que les dades són molt eloqüents.
No sé si queda clar. Si voleu us puc donar dades per lo que és la inversió dels pressupostos generals de l'Estat, el que haurà suposat imposar una clàusula a l'Estatut valencià, etc. Voleu faig un xicot resum de lo que he dit i així mos aclarirem tot. És a dir, nosaltres vos hem donat un informe en el que se destaca que ja siga per informes de dèficit dels valencians tenim respecte a l'Estat al voltant d'uns 3.000 milions d'euros anuals és la diferència entre el que paguem els valencians i el rebem de l'Estat. Segona dada, que no és nostra, la inversió pública de l'Estat via pressupostos generals de l'Estat se situa al voltant d'un 5,1% en els últims anys. És cert que en els últims anys s'ha millorat aquesta inversió, sobretot per la inversió en l'AVE, però no es correspon amb el PIB per població, que som més del 10%. I per altra banda, una dada molt important, i és que la renda real de les famílies valencianes, i és una dada molt important, doncs estem en un 89%, estem a la cua, conjuntament amb Andalusia i Múrcia. Quina és la diferència? Que mentre que Andalusia i Múrcia són receptores d'ajudes de l'Estat espanyol, del govern central, nosaltres som contribuents a les arques públiques. De quina forma? Doncs la forma està molt clara. Nosaltres aportem a l'Estat més de 15.000 milions d'euros i no rebem quasi a canvi només que uns 5.000 milions d'euros. És a dir, n'hi ha un dèficit evident i l'estratègia del Partit Popular en els últims temps ha estat la de la confrontació, la del lío i la de no atendre aquesta realitat. No van posar en l'Estatut d'Autonomia Valenciana una clàusula de garantia per a garantir la inversió de l'Estat, recurrir a l'Estatut d'Andalusia, que sí que imposava una clàusula per a garantir la inversió de l'Estat. L'Estatut d'Andalusia ho té, també ho té l'Estatut de Catalunya. En el cas de l'Estatut d'Andalusia s'ha considerat que aquesta clàusula és legal i l'Estatut andalús diu: la inversión destinada a Andalucía será equivalente al peso de la población andaluza sobre el conjunto del Estado para el periodo de 7 años. Esta mateixa fórmula és la que el Partit Popular, una vegada no ho va posar en l'Estatut d'Autonomia, ho va intentar aprovar amb una proposició no de llei firmada per Esteban González Pons, però arribaren tard. I posteriorment el que han fet ha sigut una proposta no de llei per a modificar la LOFCA, que no aconseguirem ningú resultat, que està tramitant-se, i després una proposició no de llei d'Esteban González Pons indicant el dèficit dels valencians respecte a l'Estat. D'acord, tenen raó, som 1 milió més de valencians, però el que li diguem al Partit Popular, i és el motiu d'esta roda de premsa, és tenint en compte que estem en el pelotó d'estorpes en renta familiar disponible, que els pressupostos generals de l'Estat ens marginen i que tenim un dèficit respecte a l'Estat de més de 3.000 milions d'euros anuals, no seria convenient, senyors del Partit Popular, que abandonarem el lío, la crispació i que buscarem una posició institucional al si de les Corts Valencianes per aconseguir la millora de la finançació de la nostra autonomia?